night, sitting on the couch last night, catching up on all the time. It's been a while since we got... És una festa d'alegria, de somriure a l'estiu, perquè és la nostra temporada i a més aquest any la federació ha funcionat bé per poder fer més i millor vela. Well, I was so young and dumb, ran far away, but I have to admit, sometimes I miss where I'm from. M'agrada retrobar-me amb gent de la vela i xerrar i veure què estan fent, com han evolucionat i quines són les seves experiències. Està bé. Per mi la federació és un recolzament, per una banda, recolzament que ens ajuda a nivell de Federació Espanyola, no? A potenciar-nos també, i també és el que ens ha ajudat des de ben petits a tirar endavant, des que vam començar en classes infantils, doncs, que ens ha anat ajudant a escalar fins ara on som. Jo crec que és important per tots, tant pels esportistes com pels tècnics, directors esportius i fins i tot la Junta que ens trobem aquí, per realment estar una miqueta en un ambient un pèl més distès, retrobar-nos tots. També jo crec que és important el tema del reconeixement a nivell de premis que s'atorgaran i l'ajut dels clubs. Ens han entregat un xec, ens han entregat a tots els clubs de vela de tot Catalunya, la Federació Catalana, en el qual es consisteix en jocs de boies per poder fer servir i jocs d'armilles per als nostres alumnes. La temporada se'ns presenta molt positiva en tot el llarg del territori i creiem que serà un molt bon estiu. I per tant la gent transmet aquesta alegria, aquesta il·lusió i aquestes ganes de fer bé les coses i de tirar endavant el país i la vela. I de debò, aprofiteu tot allò que us ofereix la vela, que no és poc, i hi ha molt a gaudir. Així que fins la propera i bon estiu. Cada vela.